estic superemocionada, estic molt agraïda, sento que per aquí és on hem d'anar, només veure la quantitat de gent que ha vingut de diferents sectors, en diferents moments, amb diferents curiositats, diferents preguntes de cap a on anem. En tan poc temps que s'ha organitzat això, 12 països, no? Que el turisme és una de les palanques molt grans per canviar el món. I avui veig que potser hi ha tàctiques i tècniques que nosaltres al nostre projecte podem aprendre per fer que el nostre turisme sigui encara més potent. Doncs jo aquí veig molta energia, sobretot, no? Una energia molt positiva, no? De transformació, de ganes de conèixer, de compartir, d'experimentar, d'aprendre uns dels altres i això, per transformar-nos, tots, no? Des de dintre, a fora, a l'entorn, a tot arreu. Avui, una atmosfera com la que s'ha creat, composada per una gent fantàstica, oberta, creativa i tots els adjectius que vulguis que siguin en la mateixa línia. Per mi és inspiració, per mi és potencialitat, per mi és un sí, és un affirming to life, no? Com parlem de sí cap a on tenim que anar quan les coses les està demanant. La gent demana presencialitat, demana cocreació. Estàvem parlant ara mateix, diu han hagut diferents congressos i events aquesta setmana a Barcelona i una persona que ha estat en els 2 o 3 diu ningú ha sigut com aquesta.